Què són les G-Sèries per BPA? BPA des del principi va creure en aquest projecte. És un projecte innovador, és un projecte únic al sud d'Europa i és un projecte que permet donar a conèixer el nostre país, Andorra, fora de les nostres fronteres, amb un producte únic, exclusiu i autènticament andorrà. Per mi és la cosa més genial que existeix. Realment és disfrutar amb el cotxe. És molta tècnica, és molta precisió i realment és una manera de passar el cap de setmana, de fer carreres i de passar el cap de setmana a un lloc meravellós com és Andorra. Per mi venir a les G-Sèries és una passada perquè m'agraden molt els cotxes i és disfrutar del que més m'agrada. Qui és competitiu doncs sempre intenta fer-ho el millor possible i res, sobretot divertir-se. Quan acabes de córrer has descarregat tota la teva adrenalina i realment estàs satisfet d'haver corregut aquí al gel. Genera moltes mans i molta psicologia del pilot. Això és competit i això són carreres i és molt guapo. És un bon component per exportar el que és el país, el que és Andorra i, evidentment, el que és el missatge de BPA. La competició sobre gel és un ball amb el cotxe. És així de senzill, no? És com una parella, has de seguir la teva parella de bike, que és el teu cotxe, i senzillament has de portar una música, has de portar un ritme, hi ha una certa anticipació, mires molt lluny i realment és la sensació d'anar ballant una mica, no? Pilotar aquí dintre és el més ben parit que hi ha, és una passada.